Maud Jane Delap era una biòloga marina autodidacta. Va dedicar la seva vida a estudiar les espècies de l'illa de València, a Irlanda. Els grumers centraven moltes de les seves investigacions. Fou la primera persona a criar-les en captivitat. Ella és una de les oceàniques del passat, una de les pioneres que ha inspirat generacions futures. Forma part de la història de la dona en la ciència i del projecte Oceàniques. És un projecte de l'Instituto Español de Oceanografía que ha recibido la ayuda de la Fundación Española para la Ciencia y Tecnología del Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades y pretende visibilizar el trabajo de la mujer en ciencias marinas y tecnologías marinas. És un projecte a escala nacional on participen totes les seus repartides arreu de la geografia espanyola. El centre de les Balears no és una excepció. Aquí podem descobrir les oceàniques d'avui, com Ana Ventero, que fa estudis acústics i forma part d'un equip on tot són dones. Curiosamente soy de Toledo, pero desde que era pequeña pues pensé que siempre hay mucho más mar que tierra y las vacaciones siempre la pasaba en el mar y me parecía fascinante la vida submarina simplemente poniéndote unas gafas de bucear, toda la diversidad de peces que podías ver y dije, ¿por qué no voy a ser yo una científica marina? Y entonces cuando me tocó elegir una carrera, elegí hacer ciencias del mar. Nosotros cada año muestreamos el Mediterráneo español desde la frontera con Francia hasta Punta Europa. Entonces es un método muy rápido de saber dónde están, o sea, porque la ventaja que te da la acústica es que a través del sonido puedes ver lo que hay en la columna de agua. Ana pertany al present, però al Centre Oceanogràfic de Balears també trobam el futur. Ella és catalina, té 28 anys i fa feina aquí gràcies a una beca del govern. Des de petita va tenir clar que volia estudiar biologia. Un projecte com Oceàniques, de fet, hi vaig participar perquè troc que és necessari que des de jove s'eduqui i se fomenti aquesta igualtat, també perquè dones a conèixer aquest tipus d'investigació en oceanografia, que crec que és bastant desconegut a gent de peu, de carrer, i clar, hi perd molta importància i tota la investigació que feim si no se dona a conèixer i no se divulga. Divulgar per fomentar les vocacions científiques entre els més joves. També es pretén difondre la tasca de les científiques en 4 blocs que podem trobar a la pàgina web. Covadonga, ecòloga marina, és una d'elles. La idea de este blog es contar un poco nuestra actividad diaria como investigadoras, como oceanógrafas. Es casi como una especie, o al menos así lo siento yo, como un diario de a bordo. Contando un poco el tipo de trabajo que hacemos, también enfocándolo un poco desde el punto de vista personal, porque en Oceánicas intentamos promover que la gente joven se anime a convertirse en oceanógrafos o en estudiosos del mundo marino. El projecte, que tindrà 6 mesos de duració, inclou tot tipus d'activitats, com per exemple concursos. L'acte final serà l'11 de febrer, Dia Internacional de la Dona i la Nina a la Ciència, amb una jornada de portes obertes a tots els centres.